Què ha estat, o més aviat, què ha anat sent Andorra, a nivell polític, al llarg de la història? Aquesta és la pregunta que us plantejo per aquestes càpsules d'història. És una pregunta senzilla i és una pregunta que, a més, ja hem respost o ja està resposta. Sí? El problema és que moltes vegades la resposta a aquesta pregunta la trobem barrejada en discursos sobre una època o sobre un episodi concret on es barregen elements econòmics, socials, demogràfics, polítics... I pels que no som del gremi de la història, com jo, que soc politòleg, de vegades ens interessen respostes a qüestions concretes, respostes més directes, amb una mirada potser longitudinal al llarg de la història, i una resposta més directa sobre això, sobre què ha estat Andorra a nivell polític al llarg de la història. Per tant, serà la pregunta que ens mirarem de, que mirarem de respondre avui. Per què creiem que és interessant aquesta pregunta, i sobretot la seva resposta? Doncs perquè creiem que ens pot ajudar a estructurar-nos millor, a estructurar millor la nostra mirada sobre el nostre passat o sobre la nostra dimensió política, a pensar-nos millor i a fer segurament comparacions més pertinents, perquè de vegades responem per un aspecte concret del nostre sistema polític en un moment concret de la història, comparant-nos amb sistemes que eren altres sistemes polítics i, per tant, encara que l'element sigui el mateix, no és comparable perquè l'estructura política nostra d'aquell moment concret no era la mateixa que la de l'altre lloc. Per tant, creiem que és interessant potser respondre aquesta pregunta de forma directa. Per fer-ho, perquè la resposta miri de ser tan clara o tan senzilla com la pregunta, la respondrem en base a només dos criteris, el de la sobirania i el de la unitat política. És a dir, a quina unitat política pertanyia Andorra, o si Andorra constituïa ja una unitat política, d'acord, o no, això ho mirarem de respondre-ho pels diferents períodes històrics, i després qui ostentava, qui tenia la sobirania sobre el que actualment és Andorra o sobre els andorrans en cada moment també de la història dels que considerem. Molt bé. A l'hora de fer-ho, els primers moments de la història els passarem de forma molt ràpida, però ja us dic ara que en una primera versió d'aquest vídeo, que durava una mitja hora, el repassarem de forma més extensa, però crec que no és el que se'ns demana. El repassarem de forma molt ràpida, però no ens el volem saltar, perquè si no es pot crear aquest efecte que al final naturalitzem l'existència d'Andorra. No? Sembla que Espanya sigui una unitat natural, que França sigui una unitat natural, que Andorra sigui una unitat política natural, quan durant la major part, o la immensa major part, del temps en què el territori andorrà ha existit no ha estat pas un estat, i la immensa major part en què hi ha hagut presència humana a Andorra no ha sigut una unitat política independent ni ha sigut pas un estat. Per tant, per evitar de naturalitzar aquesta existència de l'estat andorrà, no ens estalviarem aquestes primeres etapes, però com us dic, les repassarem de forma molt ràpida. Durant els primers anys, si podem parlar de presència humana des de fa Andorra, des de fa com a mínim registrada des de fa uns 12.000 anys, durant els primers temps, evidentment, no podem parlar d'unitat política. Primer, perquè ja sigui o les bandes de nòmades, de caçadors-recolectores que circulaven pel país no se circumscrivien a la unitat política que actualment coneixem d'Andorra, o que els grups ibers, per exemple, que estan establerts poc abans de cap al 200 abans de Crist, podem parlar dels andosins, per exemple, tampoc se circumscrivien exactament al territori actual andorrà, o perquè ocupaven una part inferior, o perquè estaven connectats amb l'exterior del que actualment coneixem com Andorra, i per tant, en aquests primers anys, en aquests primers 10.000 anys, no té massa sentit o no té cap sentit parlar d'unitat política andorrana. Després, si aquí pecaven perquè són unitats més petites o que no cobreixen exactament el territori, més endavant, la presència o la dificultat per parlar d'unitat política andorrana serà perquè les unitats a les que pertanyem són macrounitats polítiques que superen de molt el territori andorrà. I, a més, no sabem exactament quin tipus de presència política hi havia a Andorra. El que sí que sabem és que formem part de forma difusa o tàcita, si volem, de territoris molt més grans, com per exemple l'Imperi Romà. Fa estrany que si la Gàlia pertany a l'Imperi Romà i Hispània també en forma part, que Andorra en quedés fora. Que hi hagi presència real, que hi hagi presència forta, administrativa, reglada, formal, tot això no ho sabem, o no tenim prou pistes com per poder-ho afirmar. Però el que sabem és que Andorra, de forma tàcita, forma de part d'aquest imperi romà. Sí? I encara que fos com a lloc de passada, com a refugi, com a lloc poc controlat, però que forma de part tàcitament d'aquest macroimperi romà, és una realitat i, per tant, la unitat política és massa vasta com per poder-la considerar. Ens passa el mateix quan els musulmans travessen el Pirineu al 720. No sabem si això va deixar una presència real aquí a Andorra o un control formal aquí a Andorra, però un cop passen el Pirineu, si els imperis, tot el que deixen darrere seu és conquesta, entenem que Andorra també formava part. Amb l'imperi carolingi ens passa una mica el mateix. Quan expulsen els musulmans del Pirineu al 789, Andorra doncs passa a formar part d'aquest nou imperi.
La diferència amb els altres dos que hem parlat és que aquí la presència és menys difosa. D'entrada perquè els carolingis marquen el que coneixem com la marca hispànica, una frontera militaritzada al Pirineu, davant de la península Ibèrica, i per tant el lloc al que pertanyaria Andorra ja no és tan difós, sí, és molt més concret. Però és que, a més, el 843, quan l'emperador Carles del Calb cedeix al comte d'Urgell, Sonifred I, el predi de la vall d'Andorra, Andorra passa a formar part del comtat d'Urgell. Sí? Per tant, la unitat política ja està molt més delimitada, és molt més clara a partir del 843, i a més, aquest moment és especialment important de cara a definir la unitat política d'Andorra i la sobirania, perquè ens diu una sèrie de coses. D'entrada, que si se cedeix a Andorra, és que Andorra és una mena d'unitat. Potser no és política en aquell moment, segurament no és, segur que no és independent, però el que segur que és una unitat. A més, sabem que ja està estructurada en 6 parròquies eclesiàstiques, com a mínim, i per tant sabem que és una unitat, ni que sigui eclesiàstica, potser administrativa, potser territorial, potser amb alguna certa delimitació política. D'acord? Per tant, la primera cosa que sabem és que Andorra és una mena d'unitat ja a partir del 843, i des d'abans. La segona cosa és que si tu cedeixes un territori, la gestió, l'administració d'un territori, és perquè és un territori que tu controlaves, si no, no el pots cedir. Per tant, amb això ja ens està indicant que Andorra sí que pertanyia, de forma clara, a l'imperi carolingi. I, a més, a partir d'ara sabem que formarà part d'una unitat molt concreta, molt delimitable i abastable, que és el comtat d'Urgell. D'acord? Per tant, a partir del 843 tenim aquestes informacions clares i tenim respostes clares per primer cop sobre la unitat política a la que pertanyem, el comtat d'Urgell i, de forma subsidiària, doncs, l'imperi carolingi, i, en segon lloc, sobre la sobirania. Qui és el sobirà? És Sonifred I en aquell moment, el comte d'Urgell, i de forma subsidiària l'emperador de l'imperi carolingi. Molt bé. El segon canvi arribarà al 1133. En aquell moment serà un canvi per una cessió de terrenys, un intercanvi, en què Andorra, aquesta unitat delimitable de la que ja tenim constància, passarà del comte d'Urgell al bisbat d'Urgell. Sí? I això serà a partir del 1133. Per tant, següent canvi, tercera situació, tercera unitat política a la que sabem clarament que pertany a Andorra, després de l'imperi carolingi en sentit ampli i el comtat d'Urgell, el bisbat d'Urgell. A més, aquí sabem coses ja sobre l'estructura, una mica sobre l'estructura institucional, perquè les infeudacions no deixen de ser una mica això, una cessió de l'administració a canvi de protecció per part del bisbe d'Urgell. Unes infeudacions, una cessió d'administració que es farà primer als Caboet, després als Castellbó i, per últim, al comte de Foix. Sí? I aquí arribarà el següent canvi, perquè el comte de Foix no es conformarà durant massa temps, el comtat de Foix no es conformarà durant massa temps amb tenir aquesta administració subsidiària de les valls d'Andorra, sinó que el que faran serà competir, a diferència dels seus antecessors, per la sobirania d'Andorra. No voldran estar aquí dalt amb la sobirania d'un altre, sinó que voldran ser ells els sobirans sobre aquestes terres. Per això el següent moment és entre el 1208 i el 1278, quan hi ha aquest enfrontament per la sobirania de les valls d'Andorra, entre el bisbat d'Urgell, que encara durant aquells anys manté aquesta sobirania de forma formal, i el comte d'Urgell, tot i que Andorra en aquell moment és un territori en disputa. Com acabarà això? Què són els pariatges a nivell gràfic? Són ni més ni menys que això. Sí? Aquesta cosobirania, aquest pacte, entre el bisbat d'Urgell i el comtat de Foix per la sobirania d'Andorra. El que passa és que aquesta representació gràfica està mal representada aquí. Per què? Perquè aquí deixaria entendre que Andorra forma part d'una unitat política, que és el bisbat d'Urgell, i alhora d'una altra unitat política, que és el comtat de Foix, quan això no és ben bé així, sinó que el que ens passa aquí és que Andorra passa a ser, per primer cop a la història, a partir del 1278, una unitat política per si mateixa. Sí? I aquests dos, el que passen a ser, són els sobirans d'aquesta unitat política. Per tant, ja no és que siguem un territori que forma part d'una altra unitat política, sinó que nosaltres mateixos, Andorra mateix, el que actualment coneixem Andorra, com Andorra, per primer cop, és una unitat política. I els copríncips ja no són el territori de partida, sinó que són els sobirans d'aquesta nova unitat. Sí? A més, els pariatges introduiran d'altres elements, canviaran l'estructura institucional del Principat. Sabem que ja tenim comuns en aquell moment, encara que no coneguem el moment exacte en què neixen, segurament venien d'abans i es mantenen. També sabem que tenim batlles, que controlen en aquell moment el mer imperi, per tant, una part del poder executiu, i també la justícia, sí? Tenim també com a mínim un veguer en aquell moment, el del comte d'Urgell, després arribarà l'altre, arribarà el del bisbe, i per tant també una altra figura en el poder executiu, i
sabem, segons l'última recerca del Carles Gascón i l'Ignasi Bages, que ja tenim una assemblea funcionant, potser només per casos extraordinaris, i que el 1419, serà l'altre canvi institucional, s'oficialitzarà i tindrà un privilegi, que és el Consell de la Terra. D'acord? Per tant, tenim dos sobirans, molt clarament sabem qui són, una unitat política també molt delimitada, molt clarament delimitable, i un primer, una primera estructura institucional. Això es mantindrà força estable durant uns quants segles, amb el petit canvi del comtat de Foix. Un cop passa a ser rei de França, el comte de Foix, fem aquest petit canvi aquí, però la sobirania es manté intacta, sí? Continuen sent els dos coprínceps, i de fet això continuarà canviant, amb els emperadors que hagi tingut França i amb els presidents de la República i altres figures, però això es manté força estable. El moment de màxima desestabilització tant de la unitat política com de qui són els sobirans, arriba amb la Revolució Francesa. Perquè en aquell moment el que passa és que ens desapareix aquesta peça de l'armament. I això, evidentment, ens queda coix, no ens queda estable, perquè això també entra en perill, i també la unitat política mateixa entra en perill, perquè si volem mantenir una sèrie de privilegis, se'ns diu que no en aquell moment, no se'ns accepta el pagament de la quèstia, com tots recordareu, i això ens implica que els francesos, de fet, bàsicament ens estan donant dues alternatives, o mantenir aquesta unitat política, però perdent la figura dels coprínceps i, per tant, sent una unitat completament separada i pagar impostos i aranjals com a país estranger, o integrar-nos en la unitat política francesa i pagar impostos com a francesos, sí? Per tant, ens estan dient o perdre una peça o perdre l'altra, sí? I això, com sabeu, s'acabarà sortosament el 1806 amb el decret imperial de Napoleó, Napoleó I, que farà que la situació torni a la normalitat, sí? Aquesta peça que no s'enganxa. Molt bé. Quan tornem a la normalitat, per tant, el que després passarà seran molts canvis. I són canvis que normalment ens fan molta patxoca i els solem destacar molt, sí? Perquè anem creixent, anem tornant cada cop més moderns, pot votar cada cop més gent. Però el que serà interessant de veure amb aquests canvis, com el de la nova reforma, per exemple, que ens canvia una mica la fesomia del Parlament, de com és el Parlament, i també el funcionament dels comuns, sí? A més d'introduir que ara puguin votar ja no només els caps de casa rica, sinó tots els caps de casa, no només els prohoms, sinó els caps de casa, anem introduint canvis i ens hem fet més moderns. El que passa és que aquests canvis, fixem-nos, no són aquí, no són en l'estructura. Els sobirans continuen sent dos, continuen sent els dos coprínceps. Però molt que introduïm canvis, els estem introduint en dues institucions que són molt dependents dels designis del que vulguin els sobirans, com passa, per això són els sobirans, sí? I, per tant, són canvis que són molt més superficials que quan s'augmentava el cos electoral amb altres unitats polítiques del nostre voltant, o del món en general. Per tant, aquí anem augmentant la quantitat de gent que pot votar, però són gent que pot votar dues institucions que tenen una capacitat administrativa i legislativa limitada, sempre limitada al que vulguin els dos sobirans. Sí? Canvis com aquests n'hi ha molts. Després de la nova reforma hi ha la Revolució del 33, on ja no voten els caps de casa, sinó poden passar a votar tots els homes majors de 25 anys i poden ser votats tots els homes majors de 30 anys. Aquest és un canvi que al 41, amb tot el context de la Segona Guerra Mundial, perdem, i recuperem el 47 amb un afegitó, que és que les dones també poden ser elegides a partir d'aquell moment. Després, el següent canvi arriba amb l'arribada del sufragi universal el 1970. Per fi, homes i dones poden votar, però fixem-nos, aquí no és comparable aquesta arribada del sufragi universal, que les dones per fi puguin votar també a Andorra. No és comparable amb el que passarà a altres llocs, amb el que va passar el 44 a França o amb el que va passar el 31 a Espanya, per exemple, per només citar dos exemples. Per què? Perquè en el cas espanyol, en el cas francès, eren dones que podien passar a votar sobre qualsevol aspecte, sí? Eren decidien, el seu vot incidia en tota la lògica política espanyola o francesa. En el nostre cas, en canvi, podien votar una institució que recordem que era limitada perquè el poder real, el poder últim, el poder absolut, estava en el cas dels coprínceps, que podien retirar, per tant, aquests privilegis en qualsevol moment. Després, el 1971, es baixa la majoria d'edat als 21 anys, i el 1985 ens quedem com fins ara, és a dir, amb una majoria d'edat per a homes i dones de 18 anys. A més, els canvis de la llei de nacionalitat fan que el cos electoral augmenti encara més. Si es faciliten les condicions d'obtenció de la nacionalitat, es facilita també el dret de vot. Els dos últims canvis arribaran amb la creació d'un Consell Executiu, d'acord? És a dir, amb una mena de govern que depèn del Consell General, i també amb la substitució de la lògica de les 6 parròquies amb una lògica de 7 parròquies, quan la parròquia d'Andorra se separa en dues, la d'Andorra la Vella
i la d'Escaldes en Gordany. Per tant, aquesta és l'arquitectura institucional que ens queda al 93, però fixem-nos que el que no ha canviat des del 1278 són aquestes dues dimensions bàsiques de... que hem volgut parlar avui. La unitat política continua sent la mateixa, i és un petit miracle que s'hagi mantingut així en l'escenari europeu de totes les guerres que ens podem imaginar entre el 1278 i el 1993, i els sobirans també continuen sent els mateixos. I això també és força sorprenent, veient els canvis democratitzadors que hi ha hagut al voltant. Per això la Constitució del 93 és tan important. No canvia la unitat política, sí que canvia, i moltes vegades ens fixem en això, l'estructura institucional, desapareixen els batlles, desapareixen els veguers, la justícia la construïm de nou amb uns altres criteris, el Consell Executiu ja no depèn del Parlament, sinó que és un govern de totes, el Consell General mateix canvia, etc. Creem un tribunal constitucional, creem figures com la raonada del ciutadà, fem molts canvis institucionals en l'estructura institucional, però sobretot el canvi principal aquí és aquest, és la permuta entre aquesta figura i aquestes figures aquí. Els coprínceps deixen de ser els sobirans per passar a ser una simple peça més, avui em faré mal amb aquestes peces, jo crec, per passar a ser una simple peça més de l'engranatge institucional i, per tant, depenent del que vulguin fer ara o en un futur els sobirans, que no són ni més ni menys que tots aquests ciutadans que hem vist, tots els ciutadans majors de 18 anys que tinguin la nacionalitat andorrana. Per tant, aquest canvi és fonamental. Hem fet una permuta i ara realment, igual que els coprínceps podien treure privilegis de votació, com van fer el 41, quan van fer tornar, quan van treure el dret de vot a tots els majors de 25 anys, ara la figura dels coprínceps podria desaparèixer en qualsevol moment, igual que es podria canviar el tipus d'estat que som, igual que es podria canviar el tipus de justícia que tenim, igual que es podria canviar l'estructura administrativa i no tenir comuns i passar a ser, tenir una altra forma administrativa, perquè tot això ara passa a dependre dels sobirans, que són uns altres. I això de vegades ens oblidem, que aquest canvi només arriba al 93 i fem comparacions sobre quan teníem aquí dret de vot, quan era sufragi universal, quan no. I per això a mi m'interessava destacar potser avui aclarir aquesta pregunta tan senzilla, donar una resposta també molt senzilla, sobre què hem estat a nivell polític a cada moment i en quin moment arriba la unitat política i en quin moment hi ha els canvis principals de sobirania. No hi ha res més que això. Espero que us hagi interessat per això.